Mira, aquesta és la manera que li vaig explicar a en Lluc, meu fill de 3 anys, perquè mos hem de quedar a casa i que és això del coronavirus i perquè s'està estenent aquesta malaltia. Varen començar per retallar uns quadrats de paper i per un costat estaven en blanc, sense res, com aquest. I per l'altre, alguns tenien una creu. Quan els giràvem i mostràvem aquesta creu, volia dir que s'havien infectat amb el coronavirus. De tant en tant, quan en giràvem un, sortia una creu amb un cercle. I això volia dir que era una persona que s'infectava i que ho passava malament, que tenia símptomes greus. Això vol dir que tenia pneumònia i necessitava anar a l'hospital perquè l'ajudassin a respirar. I ho passava molt malament. Llavors, finalment, de tant en tant, en sortia un que era així. I aquests eren els pacients d'aquest coronavirus punyetero que se morien i que ja no podien seguir jugant amb nosaltres ni podien seguir venguent en el parc amb nosaltres ni fer res. Trauré aquests perquè crec que n'hi ha uns quants massa i els posaré aquí. Van començar per posar tots els quadrats cap a baix. I cada qual se'n va anar a casa seva. Perquè tots van començar a casa. Tots estem a les nostres cases. I quan encara fèiem vida normal, que fèiem? Pues molta gent, pues s'anava a fer feina. Molta altra gent s'anava també a escola. Altres anaven al parc. Aquests papers són difícils. I n'hi havia d'altres, pues, que se quedaven per casa. No tothom sempre està fora. Va passar que un dia va arribar una persona que estava malalta del coronavirus. I ella no ho sabia, perquè encara no havia tingut símptomes, no s'havia posat a tossir, però ja estava malalta. Aquesta persona, va anar a fer feina, com sempre. El problema que té és que hi ha una cosa que se diu contagi, que és que una persona que està malalta, encara que no hagi començat a tossir ni a tenir febre, pot posar malalta altra gent. No posa malalts a tots de cop, però sí que en posa malalts a un o dos. Per tant, aquesta persona va posar malalta a una o dues persones. Aquests se'n van anar a les seves cases, com va acabar el dia. Cada qual a les seves cases. I tots els seus familiars també van tornar. Tu pots imaginar què va passar? Que quan van tornar a estar a casa seva, cada un d'aquests pues va posar malalts a uns quants. I nosaltres giràvem cada vegada que hi havia contacte, giràvem dos papers. Molt ràpidament, d'aquesta casa no hi havia ningú. Molt ràpidament se va començar a estendre, però com que encara no havien començat a tossir, tothom seguia anant a fer feina, seguia anant a escola, seguia anant al parc. I la gent, pues, se mesclava, anava després de l'escola, anava al parc, després de la feina anava a recollir nens a escola i després anaven també al parc i al bosc i ràpidament, com pots veure, tota la gent, com que estava uns amb els altres, s'anaven contagiant. I clar, pot ser que una persona passi molt malament,
i que un altre se mori. I pot ser que un només estigui una mica malalt i l'altre quasi no s'enteri. Però aquesta persona que se mor pot ser la padrineta d'algú. Aquesta persona que ho passa malament pot estar molt de temps a l'hospital. Per tant, el que hauria estat bé i el que han començat a fer tots és que en lloc de seguir anant a feina, a escola i en el parc, ara estem tots a casa. I com que estem tots a casa, el que passa és que si haguéssim començat així, què hauria passat? Que aquella persona que va venir malalta i que va anar a fer feina i que va començar tot sense saber-ho, aquesta persona encara hauria estat malalta, sense triar-ne una altra. Encara hauria estat malalta. Però clar, només hauria posat malalta la gent de casa seva. I fixa-t'hi, amb tanta sort que en aquesta casa, al cap d'un temps, s'hauria curat, s'hauria curat i s'hauria curat. I per això, ara, el que estem intentant és que tothom se quedi a casa, perquè així no mos juntem tots en els mateixos llocs i no mos posem malalts uns als altres.